representa molt. D'entrada la continuïtat, per una banda, i el portar a través d'un mitjà dins de l'àmbit cultural, com és el cinema, i oferir referents positius de l'homosexualitat. Vull dir que fonamentalment és això, donar referents, oferir referents a través d'un mitjà com és el cinema. És fantàstic poder continuar i veient la necessitat que encara hem de continuar fent aquesta feina. Vull dir, aquests 20 anys representen molt, no és el mateix a l'any 95 que el 2015, naturalment que no, han passat moltes coses, però amb un altre estil, d'altres maneres, però cal continuar oferint referents positius. Enguany es compleixen 20 anys de la mostra del cinema del Casal Lambda, 20 anys de cinema LGTB que ara porta per nom Fire. La mostra, que va començar de la mà de Xavier Daniel, ha passat diferents etapes i diferents directors. Una primera marcada pels inicis i el seu director. Una segona amb Jaume Gil, de consolidació, amb la incorporació d'altres seccions. I una tercera, l'etapa actual, amb Joaco Ezpeleta. Era molt més difícil, per altra banda també més novedós, és a dir, no hi havia cap certamen d'aquesta mena i per tant, d'alguna manera era una necessitat perquè en d'altres països ja existia i en canvi aquí no. I empesos per aquesta necessitat, la primera època va venir marcada també per això. A nivell de públic, ja des de la segona època intentar obrir portes i que oferir una mostra oberta a tothom, malgrat sempre ho hagi estat, però molt adreçada, amb una mirada molt adreçada a que pogués apropar-se gent de tota mena, per públic de tota mena. I aquesta tercera, potser amb un llenguatge molt més actualitzat, molt més de que arribés al públic jove. L'evolució de la mostra coincideix amb l'evolució dels drets LGTB a nivell social. La visibilitat i la normalització LGTB ha marcat els continguts, però també les reivindicacions pendents. L'edició d'enguany ha anat acompanyada per una exposició que ha resumit els 20 anys d'història, activitats paral·leles i pel·lícules destacades. Per exemple, dos llargmetratges importants. Un és Dólares de Arena, aquesta pel·lícula amb la Charlotte Rampling, és una pel·lícula dominicana, de la República Dominicana, feta per una dona, que toca el tema del turisme sexual i també de l'enamorament de dues noies, una dona molt gran, la Charlotte Rampling, i una noia molt més jove. Un altre llargmetratge molt bonic per a mi és En la gama de los grises, un llargmetratge xilè, que compta l'enamorament d'un noi que no pensava que era gai, que ho és, i que descobreix la seva homosexualitat perquè un altre noi s'ha enamorat d'ell. Això pels llargmetratges. Els documentals ho recomano particularment Regarding Susan Sontag, mirant a Susan Sontag, aquest documental que us comentava abans, sobre la vida d'aquesta pensadora immens. War is a tremendous reality in our world. Wanna disappear in a crowd, just a stranger in a room. Wanna change your colors just for the night. «20 anys donen per molts films, molt públic i molta visibilitat. Tot un repte.